Aquest era el gol que brindava el Club de Futbol Reus Deportiu un empat gloriós el passat dia 12 de gener de 2019. Va ser contra el Club Deportivo Numancia i David Querol no en tenia ni idea que la Diana seria l'última que els aficionats ganxets veuríem a l'estadi municipal. Aquell dia els roig i negres van abaixar el teló d'una funció que va durar 3 temporades. Ja fa més de 365 dies que a Reus no tenim cap equip al futbol professional. Ni equip ni tampoc màxim accionista. Des de l'estiu que Clifton Onolfo no apareix per la capital del Baix Camp i es limita només a ressuscitar mitjançant piulades el Twitter dels del carrer Recasens i Mercader. L'última ocurrència de l'americà ha estat l'anunci de l'arribada imminent de jugadors del Toronto a la ciutat, un projecte que Onolfo ja tenia entre cella i cella quan els ganxets creien amb les seves paraules, tenint en compte que encara no ha invertit diners en el futur de l'entitat i que el club segueix en mans de l'administració concursal, són pocs els que donen validesa a aquesta idea. El de Miami Beach ha aprofitat aquests dies també per recordar que David López continua treballant per retornar el Club de Futbol Reus Deportiu a segona divisió abans del dijous, dia 16 de gener. La immediatesa d'aquesta data demostrarà si el soci de plat menteix una vegada més o si l'esperança pot continuar vivint al cor de la parròquia rojinegra.